Vale, doncs nosaltres ens hem quedat amb esquerra. És igual, no, no em pateixis. No, no, aquí no hi ha... Aquí no hi ha pujat ningú, eh? Aquí no hi ha pujat ningú. Ja. Ui. Ah, no, però aquest pedregat no, eh? No hi ha cap rodera de ningú, eh? Són pedres, eh? Són pedres, eh? Són pels xifres, mira, estan fent un disc per tots aquí, m'acaba allò, vaja diada. Per què diu que poc a poc i que m'ho vull, aquest? Sí, mira. No, en Vidal la dona el matarà, tio. Té la nena a dormir? No, no. I el cotxe saltant per aquí i per allà. Havia passat per allà.